Hola, bon dia a totes. Si us sembla bé, esperarem un parell de minuts perquè s'acabi d'incorporar algunes persones i ja donaríem començament a aquesta sessió. Molt bé, doncs ara sí, per respectar les persones que us heu connectat a l'hora que havíem quedat, doncs, si us sembla, donarem inici. En aquesta tercera sessió del cicle Mirades Transformadores, que, com sabeu, és un dels espais que des de l'Observatori impulsem per reflexionar i parlar de transformació social des de diferents òptiques. I en aquest cas avui hem decidit dedicar-ho a reflexionar entorn al significat real de la intel·ligència artificial i específicament com impacta en el món laboral actual. Per fer-ho, com sempre, hem buscat una persona experta, coneixedora del tema, que ens ajudi en aquesta reflexió i en aquest cas hem convidat a la Verònica Plates, que és experta en recursos humans i en transformació organitzativa. La Verònica és pedagoga de formació i màster en innovació i intel·ligència artificial i ens aportarà més de 20 anys d'experiència en innovació en recursos humans, estratègia de negoci i management. Col·labora en diferents escoles de negoci amb aquests temes. Abans de donar-li pas i que ens pugui fer la seva presentació, que serà entre 3/4 d'hora i 1 hora, i després obriríem un torn d'intervencions de les persones que esteu participant en aquesta sessió, podeu fer les vostres aportacions o les vostres preguntes a través del xat o bé aixecant la mà, que en aquest cas us donaríem pas perquè poguéssiu fer les preguntes. Dit això, Verònica, primer de tot, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i quan tu vulguis. Endavant. Moltes gràcies, Joan. És un plaer poder compartir aquesta estona amb tots vosaltres i d'agrair la confiança per part de l'Observatori. Em feies una presentació, no? I al final la presentació es recull una mica la meva trajectòria i t'escoltava, no? I a vegades no és el mateix quan un ho escriu que escoltar-ho, perquè sí que parlar d'experta, no sé si soc experta, el que sí que és cert és que m'ocupa, no? És a dir, parlar d'intel·ligència artificial avui en dia només cal obrir els mitjans de comunicació o només cal obrir un LinkedIn, per exemple, per trobar tot de gent que en parla, però sí que és cert que per la meva responsabilitat o per el meu dia a dia, jo he sigut sempre molt fan de la tecnologia
entenent que eren una eina, no? Que ens ajudava a fer més amb menys, no? Perquè al final les eines, des del meu punt de vista, d'això es tracta. I quan arriben les intel·ligències artificials de manera massiva i de manera globalitzada, ja no és un tema que m'ocupi, sinó que també a vegades també em preocupa, no? I llavors el fet de que em convideu avui a compartir aquesta estona amb vosaltres, jo crec que també pot ser una part interessant des del punt de vista de veure com ens ha d'ocupar o en què ens hauria d'ocupar i veure després cadascú si això li preocupa o no li preocupa. I per començar, doncs, farem un recorregut per diferents moments des del punt de vista d'intentar homogenitzar, no? Entre tots els que estem aquí avui, què és això de la intel·ligència artificial, però després també veurem quin és l'impacte actual que està tenint ja en el mercat laboral, quin és l'impacte que està tenint a les persones, també en els departaments de recursos humans, perquè és important també entendre que dintre de les empreses el departament que més li hauria d'ocupar, no? Aquest impacte és l'àrea de persones, tot i que és extensiu a qualsevol departament o àrea de l'organització. I també parlarem de reptes. Una mica farem aquest recorregut almenys per poder tenir tot un paraigües que ens pugui acompanyar i a partir d'aquí de cadascú, com deia, veure si ens ocupa o ens preocupa. I per anar aterrant, quan parlem d'intel·ligències artificials, estem parlant doncs, com a definició, és una disciplina científica, en aquest cas que ve de la part de la informàtica, dedicada al desenvolupament d'algoritmes i que permet una màquina, no? Una màquina comportar-se com si tingués una intel·ligència semblant a la humana. Però també és important, dintre d'aquesta definició, veure què és una intel·ligència. No? Quan parlem d'intel·ligència, estem parlant de que una intel·ligència ha de tenir tota una sèrie de requisits. Per un costat, la planificació, per un altre costat, la memòria i l'aprenentatge, per un altre costat, la capacitat d'explicar-se, tenir sentit comú i curiositat. Llavors, quan nosaltres mirem aquest escenari d'intel·ligències artificials i ens preguntem realment si són intel·ligència, veiem que el que fan és intentar simular aquesta intel·ligència, però ni tenen capacitat de manera intencionada a planificar, ni tenen unes capacitats prou significatives de memòria i aprenentatge, estan desenvolupant-ho, però no podríem considerar que encara per iniciativa pròpia tenen aquest atribut. El mateix la capacitat d'explicar-se, tot i que la intel·ligència artificial al final pot generar text i proporcionar explicacions, hi ha una manca veritable de comprensió i autoconsciència. Ens passaria similar amb el sentit comú. No hi ha un sentit comú veritable. Al final, per molt que s'estigui intentant integrar el raonament a la intel·ligència artificial, encara segueix sent un desafiament significatiu. I després la curiositat, com a element, doncs la intel·ligència artificial no té una curiositat intrínseca. Pot processar, generar nova informació quan se li demana, però al final no té un impuls innat per explorar. Veurem, potser d'aquí 2 o 3 anys, si realment amb aquesta evolució que està tenint la intel·ligència artificial, tots aquests elements van activant-se i acostant-se a la intel·ligència humana. D'entrada, el que ens diuen els experts és que això no ho tenim. I també és important emmarcar la intel·ligència artificial entenent que moltes vegades associem un copilot o un xat GPT i li posem ja l'etiqueta d'intel·ligència artificial. En aquest cas estaríem parlant del que seria la intel·ligència artificial generativa, però per sobre tindríem la capa del deep learning, tindríem la machine learning i acabaríem llavors parlant de tot l'univers d'intel·ligència artificial. I això també és important tenir-ho en compte perquè no tota la tecnologia que hi ha al darrere i el que pot fer cada una de les coses és el mateix. Llavors, molts de nosaltres, els que ja estem utilitzant el nostre dia a dia, és simplement intel·ligència artificial generativa. La resta tindrien capes superiors i diríem que va englobant una a l'altra. I en aquest sentit també, per seguir avançant
posant aquesta fotografia de què és la intel·ligència artificial, és important entendre que tenim una primera intel·ligència artificial vinculada a l'aprenentatge automàtic i supervisat. Això és una intel·ligència molt bàsica en la que la intel·ligència artificial és capaç, no, d'identificar patrons i no va més enllà. Després tenim el que és l'aprenentatge automàtic no supervisat, no? Màquines que aprenen sense ser supervisades i ni donant instruccions. Això és el que moltes vegades quan entrem a Google o alguna pàgina, no? I ens diu marca els semàfors, marca els passos de peatons, doncs estaríem en aquest estadi. Després tindríem tot el que són les intel·ligències vinculades a l'aprenentatge per reforç, i aquí tindríem el típic joc d'escacs, no? El conegut, no? Jugar contra la màquina, doncs aquí estaríem parlant d'aquest tipus d'intel·ligència. I després tindríem ja tot el que és aquesta nova creació d'intel·ligències artificials vinculada a la intel·ligència artificial generativa, quan nosaltres alimentem la màquina amb el que volem que aprengui i crear un producte nou. I aquí ens n'aniríem doncs, el cas més conegut, que seria un ChatGPT, un Copilot o, per exemple, les eines que tenim de creació d'imatges, com Midjourney o el DALL-E, que són eines, no? que potser alguns de vosaltres i algunes us sonen. I després tindríem tot el que és el processament de llenguatge natural, que aquí és quan hi ha una interacció màquina a través del llenguatge humà i que, per exemple, donant-los unes instruccions, ells poden actuar. El cas que hem conegut o que coneixeu molts doncs és el Siri o una Alexa, no? En estat molt, molt embrionari, i ara tot això doncs, que s'està desenvolupant molt més. No? I com veieu, tenim una fotografia en quant a intel·ligències artificials, doncs, molt diferents en funció del propòsit o de l'ús que li estiguem demanant. I penseu que això no és de fa 2 dies. Ja en l'any 1950 es va generar un test, el senyor Alan Turing va crear un test per poder identificar a través d'aquest test què era tecnologia i què dintre de la tecnologia podíem parlar d'intel·ligència artificial. En els anys 70 ja teníem exemples, no, de tecnologia que s'acostava al que avui en dia s'ha generalitzat. Però va ser en els anys 2010 amb IBM, amb Watson, quan realment van començar a entrar dintre del món de l'empresa aquest tipus de tecnologia, i en el 2022, quan ens arriba el ChatGPT a les nostres cases de manera gratuïta i de manera generalitzada. No? Però també perquè veieu que del que estem parlant no és una cosa doncs, que sigui flor d'un dia, sinó que realment portem molts anys, no? O porten molts anys desenvolupant, i que realment, tot i que ara no, entrem a qualsevol plataforma de compra de software o d'aplicacions mòbils i tinguem no, milers i milers d'eines que ens poden ajudar en el nostre dia a dia, realment això és una evolució que porten molts anys desenvolupant i treballant amb una estratègia i amb un recorregut de carrera de fons, no d'esprint. Tot això, doncs, fixeu-vos, tenim des d'intel·ligència artificial que ens permet fer reconstruccions en 3D, conducció autònoma, processament de vídeo i àudio, algoritmes, tota la part d'assistents de veu. Avui en dia ja s'està qüestionant no, el fet d'aprendre idiomes, perquè tots hem pogut provar o podeu provar de manera gratuïta el ChatGPT 4o, que ens permet no, tenir una conversa simultània amb diferents idiomes sense haver d'aprendre un determinat idioma. Tot l'univers dels videojocs, aquí també tindríem una part interessant desenvolupada, tot el tema d'imatges, el tema fins i tot del desenvolupament dintre del món de la biologia, de la salut. És a dir, que qualsevol àmbit que puguem tocar ja veiem on s'estan desenvolupant no? o podem comprovar que s'estan desenvolupant molta tecnologia vinculada no? a aquesta intel·ligència artificial. D'entrada, per ajudar-nos, veurem no? I parlarem si també per substituir-nos. No? Perquè, clar, quan parlem de mercat laboral, fixeu-vos, en Joan deia que porto més de 20 anys, a vegades no, per la meva professió, quan em pregunten
què haig d'estudiar? O, Vero, com veus, no? D'aquí 5 anys, les tendències, el mercat... Realment estem en un moment que jo sóc incapaç de dir-vos què passarà d'aquí un any. Bueno, no he tingut mai una bola màgica, no? Però sí que mirant els patrons, no? Del mercat, del comportament, dels perfils, podies acabar fent una mica de fotografia. De fet, parlàvem fa 5 anys o fa 2 anys, no? Que les disciplines del futur eren les disciplines STEM, la ciència, la tecnologia, les enginyeries, les matemàtiques. Doncs, bueno, tot això ara mateix també s'està posant en qüestionament. Per què? Perquè realment l'impacte que està tenint a nivell de mercat laboral doncs, fa que tampoc tinguem dades exactes. En funció de quin estudi consultes et donen unes perspectives unes altres, ja sigui amb creació de llocs de treball o en eliminació de llocs de treball i fins i tot en professions. Però quan anem a mirar a savis, no sé si coneixeu en Yuval Harari, i per mi és un dels referents a nivell de pensadors i de desenvolupament de coneixement vinculat al ser humà i a nivell d'evolució de la societat. I realment, quan se li pregunta, ens parla de que tampoc és capaç de fer una predicció, però ens planteja reptes sobretot també, per exemple, a nivell de governs. Per primera vegada a la història o en aquests últims anys veiem que els governs ja no són els que lideren, sinó que van al darrere de la indústria i tan sols són capaços moltes vegades ni d'entendre què és el que està passant. Ens plantegen que el talent, necessitem en els governs el millor talent humà, necessitem també la millor tecnologia i també necessitem tenir a nivell de govern, de polítics, de líders, legitimitat a nivell global. Cal tenir marcs reguladors, cal definir unes regles del joc que la idea seria poder-les definir entre tots i no que vinguin aquestes empreses o aquestes indústries marcant les regles del joc, perquè sabem que les grans, Meta, Alphabet, un Apple, un Microsoft, els seus principis no són els principis de la majoria dels que estem aquí o de tots els que estem aquí. Llavors, és important com a repte tenir un entorn, un marc, uns líders que realment entenguin el que està passant i que puguin regular, i no regular des de la fiscalització, sinó regular des de definir unes regles del joc. I també ens passa a les organitzacions, és a dir, les persones que esteu i que estem liderant organitzacions també hem d'estar al dia i al cas de les possibilitats i de veure com tot això impacta en el nostre context, perquè si no ho fem nosaltres, els nostres col·laboradors i col·laboradores ja ho estan fent. Ells ja estan utilitzant intel·ligència artificial perquè ja els hi ve per defecte quan entren a un buscador per internet i apareix un copilot que t'ajuda a treure unes conclusions. Llavors, davant d'això hem de ser capaços d'estar preparats per poder-ho gestionar. I també és interessant veure què passarà amb les professions. Jo ara fa un moment us parlava de les disciplines STEM. Hi ha un projecte que funciona ja des de ben bé fa 10 anys. És un projecte que va liderar Deloitte i la Universitat d'Oxford, on pots posar la teva professió i la màquina et diu en quin percentatge de risc tens de ser substituït per un robot. Realment va evolucionant. Quan fa 5 anys li preguntaves una posició executiva o de lideratge, els percentatges de ser substituït per un robot eren molt baixets. Parlava d'un 1, un 2%. Ara, quan poses càrrecs de responsabilitat, el percentatge puja i arriba ja al 20 o al 30% en determinats sectors o professions. És interessant
almenys per jugar una mica com a curiositat, però també penseu que les dades, no? que el que alimenta aquesta eina no deixa de ser doncs, estudis i anàlisis de big data, no? De grans quantitats de dades que almenys, no? Ens pot posar una fotografia d'entrada per començar a tenir elements de reflexió. I també un recent informe, per exemple, de l'agenda Innovask ens diu que aquesta revolució tecnològica que estem vivint amb la intel·ligència artificial és de les primeres que posa en qüestionament i en perill no només als blue collars, és a dir, la gent de producció, la gent de fàbrica, la gent que fa feines manuals, sinó que per primera vegada també ens posa en risc a totes aquestes professions que aparentment no eren substituïbles per un robot com professions de coll blanc, no? Les professions de pensament, les professions intel·lectuals. I la conclusió que arriba a l'informe és que les empreses invertiran diners en aquella tecnologia que al final els hi comporti un impacte positiu en la contraexplotació. Si comprar-me una màquina em costa més diners que pagar 3 sous, doncs no em compraré la màquina. Però, en canvi, si em compro una màquina que surt més barata que pagar 20 sous a advocats, doncs llavors sí que em compraré la màquina. I, de fet, ho estem veient. Estem veient ja que hi ha moltes indústries, molts sectors, jo posava ara l'exemple dels advocats, però és cert, podem anar a altres sectors on estem veient que, per exemple, ja no incorporen tants becaris en els seus processos de selecció perquè ja no els necessiten, perquè ja tenen unes màquines que fan la feina, en comptes de contractar 200 becaris cada any, doncs n'estan contractant 40 o 50. Llavors, és important també entendre que aquesta revolució tindrà un impacte de manera globalitzada. I a més, fixeu-vos, no ens salvem. Ara pot semblar un exemple anecdòtic. Un CEO fitxat per una empresa i aquest CEO és una intel·ligència artificial i a més, que aconsegueix augmentar el valor de l'empresa un 10%, els rendiments en el primer trimestre havien augmentat significativament, però també tenim altres exemples d'empreses on ja s'acomiada el 90% de l'equip d'atenció al client. Per què? Perquè tenim tecnologies que permeten fer trucades a milers a la vegada amb una comunicació similar a la humana i amb l'impacte que això té, el que dèiem, amb salaris i en la contraexplotació en positiu. També tenim exemples d'aquest 2024. Vam començar l'any amb grans tecnològiques acomiadant milers de persones en les primeres 2 setmanes i invertint grans quantitats de diners en investigació vinculada a la intel·ligència artificial. I en aquestes 7.000 persones no només eren programadors informàtics, sinó que aquí també hi havia un 7-8%, per exemple, que eren professionals de recursos humans. Amb l'automatització de tasques de gestió i administratives, també fa falta menys gent a moltes posicions. Com veieu, sembla anecdòtic, però si anem estirant del fil, hi ha moltes notícies que ens ensenyen cap a on està anant almenys aquest impacte. Disculpeu. Us deixo aquí els enllaços a les notícies si voleu tenir més informació. I mireu, un altre exemple que també jo quan el vaig veure realment em va preocupar, no sol ocupar-me, recordeu, sinó també preocupar-me. Un exitós assaig amb robots, i li he posat aquí el signe d'interrogació, amb tota la intenció, perquè des del meu punt de vista no és exitós. Netejadores, cambreres de pis, prova pilot, robots fent aquesta feina i, clar, amb els robots una alta eficiència, triguen un 40% menys de temps, 500 hores al mes
treballades, augment del 700% en l'assistència a hostes i treballadors, reducció del 15% de costos operatius, no s'agafen la baixa, no s'indiquen, no generen problemes. Quin serà el resultat? Fixeu-vos que l'article al final deia per concentrar-se en tasques estratègiques i de més valor afegit. Jo crec que hauríem de seguir de prop realment què acabarà passant, no? Amb totes aquestes dones, amb totes aquestes persones, no només a Benidorm, no? Sinó a tot arreu, si realment és una amenaça el fet de que els robots puguin acabar fent la feina de moltes persones. Sí que és cert que si aquestes persones es poden concentrar en tasques estratègiques i de més valor afegit, moltes d'elles firmarien. No sé si realment aquesta última frase que veieu aquí en pantalla acabarà sent així o acabaran acomiadades, aquestes persones. Llavors, constantment, almenys jo vaig fent aquesta doble lectura. Sí, millorem en productivitat, millorem en compte d'explotació, però i què passa amb les persones? I més dades. Al final, aquestes dades sempre van acompanyades de dades en positiu. Quan mires ofertes de feina, ja veiem que ofertes de feina on es requereix coneixements vinculats amb intel·ligència artificial ja estan superant ofertes de feina on requerien coneixements tecnològics. I dius, doncs bé, es destrueixen uns llocs de treball, però se'n creen uns altres. El que passa que, clar, haurem de veure si aquests llocs de treball que s'estan destruint realment són substituïbles per aquestes persones que s'estan quedant sense feina. Llavors haurem d'anar fent, com us dic, seguiment de tot plegat. Hi ha una frase que és molt manida, que diu: la intel·ligència artificial no ens reemplaçarà, però una persona que sàpiga utilitzar-la sí, o almenys caldrà intentar-ho, i jo afegeixo, almenys a curt termini. A llarg termini, ja us dic, no sé què acabarà passant. També cal tenir en compte tot aquest escenari. Primer, me'n vaig a la part de la dreta, la regulació i les lleis, que tenim la Declaració Universal dels Drets Humans, ocupa 9 pàgines. La Constitució espanyola, per exemple, 51 pàgines. La recent regulació europea, 459 pàgines. Aviam qui és la guapa o el guapo que es posa a llegir quasi bé 500 pàgines de regulació tecnològica amb la complexitat també que té en quant al llenguatge i en quant a la dimensió i la profunditat. Llavors, realment, el que dèiem abans, aquest clic que ha de fer l'administració, els governs, els nostres líders, no ho estan fent fàcil, segurament també perquè els hi falta comptar amb experts o professionals que realment sàpiguen de tot això i deixar-se assessorar. També cal tenir en compte tota la part dels biaixos cognitius. La intel·ligència artificial no deixa d'estar programada i acompanyada per la part humana. I la part humana ja sabem que aplica uns biaixos cognitius que quan estem parlant d'intel·ligència artificial moltes vegades ho donem tot com per vàlid. Mira, això m'ho ha dit la IA, doncs no. A darrere també hi ha hagut una ment humana que també té uns interessos, que també té una intencionalitat. Llavors és important que sapiguem que hem de fomentar un esperit crític perquè la intel·ligència artificial no ens acabi governant, sinó que continuem tenint nosaltres el lideratge de les nostres vides. I aquí entra també un paper importantíssim de l'ètica. L'ètica i els nostres valors són una part important. Sempre ho han sigut, però ara cada vegada més veient també les pràctiques que ens pot portar tot plegat. I en aquest sentit, parlant d'ètica, si en el món sempre hem tingut desigualtats, doncs
ara, per exemple, en les empreses ja estem veient que els processos de selecció, la intel·ligència artificial doncs, és la que està reclutant o està seleccionant o fent filtres a aquestes persones dels comandaments intermitjos cap a baix, però en canvi tot el que serien els lideratges, les èlits, segueixen sent avaluades per humans. Llavors, veiem elements ja discriminatoris i d'augment de desigualtat que sempre hi han sigut, però ara una vegada més s'afegeixen. També penseu que darrere de l'ús de la intel·ligència artificial per part d'aquest primer món o dels que tenim accés a totes aquestes eines, al darrere hi ha moltes persones que estan treballant en condicions d'esclaus i, de fet, se parla de granges de persones que es passen el dia per 5 euros al dia validant imatges que no són gens agradables i treballant perquè nosaltres després puguem utilitzar tota aquesta tecnologia. Llavors, al darrere hi ha una responsabilitat per part de tots nosaltres també a l'hora d'utilitzar aquest tipus de tecnologia. I no és ficar-nos, des del meu punt de vista, en la part negativa, perquè qualsevol canvi, doncs, si vivim en aquesta societat, jo crec que hem d'ocupar-nos d'ell, com us deia, però sí que és important també tenir alertes. Fa uns anys, Amazon va acomiadar la seva intel·ligència artificial per aplicar aquests biaixos que comentàvem i fins i tot ja fa anys a Corea del Sur es feien formacions a les persones que buscaven feina per poder saltar i poder fer millors les entrevistes de feina fetes per intel·ligència artificial. Això avui en dia ja ho estem fent aquí, és a dir, ja estem fent formacions per ensenyar a la gent com fer currículums per poder saltar aquests filtres que fa la intel·ligència artificial. Llavors, amb tot això, què ens passarà o què ens està passant, millor dit, a nivell d'intel·ligència artificial i les persones treballadores? Jo crec que és important també entendre que no és anecdòtic, és a dir, internet va necessitar 7 anys per aconseguir 100 milions de persones usuàries. Facebook en va requerir 4 i mig i penseu que la intel·ligència artificial generativa en 3 mesos va aconseguir tenir un ús generalitzat. Això impacta també en entendre que, a més, tenim diferències generacionals dintre de les organitzacions i a la societat que també estan fent un ús diferent. La generació Z, aquests centennials que ja estan en el mercat laboral, estem parlant de gent que va néixer a l'any 2000, 24 anys, els que més, que ja estan entrant en el mercat laboral o tot just estan en la seva fase final d'estudis inicials, doncs estem parlant de que estan ja fent un ús generalitzat. Els adolescents, els que tingueu adolescents a casa i no tan adolescents, ja els estan fent servir tota aquesta intel·ligència artificial generativa en el seu dia a dia. I fixeu-vos les adopcions, perquè quan mirem la gent més gran de 45 anys, estem parlant que estaríem al voltant del 14% d'ús. Són percentatges molt, molt diferents en els dels 25-34 anys, que estaríem en un 50%. Llavors, clar, hi ha una gran pressió a nivell, per exemple, de departaments de persones o de persones que estan liderant organitzacions, de tenir en compte que aquestes noves incorporacions ja portin a la seva motxilla coneixements d'intel·ligència artificial. I quan preguntes a aquestes generacions més sèniors si utilitzen aquestes eines, clar, una quarta part, molts no saben ni què són. Llavors, és important que fem. Hi haurà una part de pedagogia perquè això no és optatiu, no és decidir si utilitzo un Excel de Microsoft o una fulla de càlcul amb un programari lliure. És que ja per defecte els nostres terminals mòbils ja porten incorporada la intel·ligència artificial. Llavors, serà important o interessant que comencem a veure quin ús i
i sobretot ja no quin, sinó el com, no? Com utilitzarem tot això dintre de les nostres companyies. I què hauríem de tenir en compte? Doncs al final qualsevol persona primer hauríem de tenir una comprensió bàsica de què és això de la intel·ligència artificial i a mi això de què m'és útil, més enllà de dir-li no? Que ens faci una imatge o de jugar no? Amb una simulació de veu o de fer un PowerPoint no? Automàtic i que ens quedi de manera anecdòtica, realment veure les possibilitats que podem treure-li a aquesta intel·ligència artificial. Sempre ha sigut important el pensament crític, però avui en dia encara més. És a dir, necessitem fomentar ja des de l'escola un veritable pensament crític i analític i una vegada més, els que estem aquí sempre hem fomentat i som fans del treball col·laboratiu, però ara no? Té un significat molt més important i des de la part de la comunicació, tenir habilitats comunicatives, els filòlegs i els lingüistes, que sempre han sigut no? Últimament o en aquests últims anys professions que no eren no? A nivell de mercat laboral molt demandades, ara tornen a tenir molta feina, no? Perquè precisament necessitem saber-nos comunicar molt bé amb aquestes tecnologies i amb aquestes eines. També hem de tenir no? Coneixement de què passa a l'hora de fer ús de dades i a interpretar totes les dades. Una vegada més, no? L'estadística, allò que a vegades no? Alguns hem estudiat i dèiem, i això a mi de què em servirà quan siguem grans? Doncs sí, la gestió i la interpretació de dades és també una de les competències clau en moltes de les professions. També tenir capacitació tècnica amb molts dels perfils dintre de les nostres companyies perquè és important no? Saber no programar o no crear, però sí saber-la utilitzar, tota aquesta tecnologia, i saber què li podem demanar. L'aprenentatge continu, resoldre problemes i després aquesta part, és a dir, hem de saber que nosaltres en el Google Translate no li podem posar segons quina informació, perquè aquella informació, si és confidencial, el que estem fent és fer estem cedint no? Totes aquestes dades a la companyia de Google. Amb un xat GPT jo no puc carregar un currículum perquè em faci un informe, perquè allà hi ha unes dades personals que estan protegides per una regulació de protecció de dades i el que estic fent és cedir-les a OpenAI. Llavors, hem de també tenir tot un marc de ciberseguretat i de regulació interna dintre de les companyies i després també cada persona ha de saber també, jo crec, fins a on no? Podem arribar o què és el que hem de tenir en compte a nivell de seguretat i d'ètica, com parlàvem abans. No? Així que formar les persones en totes aquestes dimensions és clau i importantíssim. I què ens està passant? Els recursos humans, avui en dia. Ja ens està passant en els departaments. Primer que hem d'alguna manera no tancar-nos, o almenys aquest és el meu parer. Fixeu-vos aquesta imatge, la vaig trobar fa poc i em va semblar molt il·lustrativa. 1965, manifestació de professors universitaris sobre anar en contra de l'ús de les calculadores no? A les universitats. Bueno, sembla anecdòtic no? I ens serveix per riure una estona, però una mica aniríem per aquí també. No? És a dir, la frase aquella de no podem posar-li portes al camp, doncs el mateix ens passa. Llavors hem de ser conscients de quin ús podem donar-li no? A la intel·ligència artificial en departaments de persones, però també en qualsevol àrea dintre de les nostres entitats o organitzacions i fins i tot en el nostre dia a dia. Automatitzar processos. Ja teníem tecnologia que ens permetia automatitzar processos, ara encara més. També el fet de poder millorar l'experiència de les persones, és a dir, el dia a dia, perquè la intel·ligència artificial, per exemple, una de les coses que crec des del meu punt de vista que millora és el fet de facilitar la comunicació. És a dir, en tant que automatitzem fluxos de comunicació, això permet tenir una interacció molt més ràpida. I us poso l'exemple. En un procés de selecció, quants de vosaltres us heu apuntat alguna vegada i mai ningú us ha dit res?
o han trigat un mes en contestar-vos. O, bueno, doncs la intel·ligència artificial, en el cas dels recursos humans, ens ajuda també a poder generar converses, no? Molt més ràpid i de manera molt més amigable, diguéssim, o molt més propera. Ens permet també optimitzar processos a nivell d'incidències. Quants tenim a vegades les bústies de correu electrònic saturades amb consultes o que hem fet una consulta i ens triguen a contestar temes operatius, per exemple. Escolta, on puc trobar aquest document? O escolta, per què la nòmina X? No? Hi ha qualsevol tipus d'incidència. Doncs això, no? Tota aquesta intel·ligència artificial ens pot ajudar i ens ajuda a optimitzar reunions. No? L'impacte que té tota aquesta tecnologia, per exemple, en la dinamització i optimització de les reunions és, des del meu punt de vista, meravellós. No? Molt millorable encara, però ja ens està ajudant moltíssim. I també ens permet, no? Sistematitzar, per exemple, o automatitzar o fins i tot analitzar dades, no? Enquestes de clima, enquestes, no? Que llancem, qüestionaris d'avaluació. El fet de poder, d'entrada, tenir fotos molt ràpides del que està passant ens permet tenir un termòmetre molt més ràpid al final del nostre dia a dia i del nostre entorn proper. Amb més detall, doncs, fixeu-vos, aquí teniu exemples de grans corporacions, però no tenen per què ser grans corporacions, és a dir, ja són tecnologies que ens podem comprar o que podem fer-les nosaltres mateixos. I aquí veieu, per exemple, L'Oréal té plataformes d'intel·ligència artificial per fer formació ja personalitzada en funció del desenvolupament i com la gent treballa, doncs fas itineraris personalitzats aquí tenint en compte també no opinions, sinó dades. Per exemple, AT&T col·labora amb Coursera. Molts de vosaltres coneixereu Coursera, és una plataforma de cursos MOOC, d'aquests que són cursos gratuïts online, doncs ja té Coursera incorporada intel·ligència artificial també per automatitzar itineraris de formació. Unilever, que són uns dels referents en quant a innovació en gestió de persones, també tenen intel·ligència artificial. Les grans ja fa molt de temps, però vosaltres, qui més qui menys, podeu tenir també tecnologia o bé perquè us la compreu i ja a preus, no? Raonables, o bé perquè amb eines gratuïtes també pugueu desenvolupar diferents intervencions. I fixeu-vos, fins i tot aquí teniu, en aquest vídeo veieu el ChatGPT, el 4, on li demano, no, una descripció per un lloc de treball de tècnic comercial, li poso una mica de context, quins són els valors de la companyia, les característiques, la proposta de valor, i a partir d'aquí, doncs, de manera molt ràpida, ens permet tenir una descripció d'un lloc de treball que el que et permet al final és, jo sempre dic, és superar allò del llençol en blanc o de la fulla en blanc, no? I dir, bueno, i ara per on començo? Bueno, doncs des d'aquí pots començar a construir i acabar construint-te la teva oferta de feina, acabar doncs analitzant perfils, sempre i quan no posem dades personals i això, com veieu en pantalla, de manera ràpida i en aquest cas és la compta de pagament, però podria ser amb la compta també gratuïta. El que vull dir és que moltes vegades, no, estem parlant del fet d'haver-nos de comprar tecnologia i al final també hi ha una part de responsabilitat individual de cadascú de veure dintre del meu dia a dia què és el que jo puc aplicar o no puc aplicar o què és el que m'interessa aplicar o el que no m'interessa aplicar. I insisteixo, a nivell d'organitzacions i entitats hauríem de ser capaços de definir les regles del joc. Des de dissenyar posicions, a treballar temes de comunicació interna, a treballar, a analitzar la marca, no? L'employer branding famós, i això són usos que connecten des de la part de recursos humans. Després cadascú podríem parlar de la direcció general, podríem parlar del departament comercial o podríem parlar del departament financer. I fixeu-vos, aquí també tenim una eina, el que esteu veient en pantalla és una eina, aquesta sí, comprada, diguéssim, que el que fa és fer entrevistes
primeres entrevistes, o primers filtres de currículum a través de WhatsApp, per exemple, o a través de la pàgina web, les pots fer per escrit o les pots fer per àudio i el que et permet és ja tenir en el minut zero una comunicació amb les persones candidates on elles van reportant totes aquestes preguntes, no que els hi hem marcat, sinó que al final es transforma en una conversa real basada en uns paràmetres que l'humà li ha marcat que vol avaluar i l'experiència de la persona candidata, els feedbacks estan sent molt bons perquè, com us deia abans, la realitat és que postules a una oferta de feina i ningú et diu mai res, doncs des d'aquí ja es comença a activar o a tenir una sèrie d'interaccions amb un informe final que t'aporta una sèrie de dades. I com aquests podríem tenir molts més exemples. Fixeu-vos, aquí us ensenyo una altra plataforma. Aquesta és una plataforma, és Team Taylor. Team Taylor és un ATS, és una eina que et permet automatitzar i gestionar processos de selecció i han incorporat intel·ligència artificial, per exemple, a l'hora de fer entrevistes virtuals, de manera que quan tu estàs entrevistant a una persona en un procés de selecció, tu pots posar foco en fer aquesta entrevista, en escoltar, en parlar amb la persona i el que fa la intel·ligència artificial és fer un registre de la conversa, d'allò que està passant i des d'aquí, després el que fa l'eina és registrar tot el que s'ha gravat i a partir d'aquí generar un informe en funció dels paràmetres competencials que tu li has marcat. Sempre informant, tant en l'exemple que us he ensenyat abans com en aquest, sempre tenint el consentiment explícit de la persona per poder participar d'aquesta dinàmica informant que està sent analitzat per una intel·ligència artificial. Si no, estaríem cometent una il·legalitat. És a dir, sempre necessitem el consentiment explícit de la persona per poder fer aquest tipus de dinàmiques i s'ha d'informar i tenir aquest consentiment. Amb tot això, fixeu-vos, veníem de què és la intel·ligència artificial, què està passant en el món en quant al mercat laboral, què està passant en quant als departaments de persones i què hauríem de tenir a la nostra motxilla. Però, clar, la realitat també, en quant a reptes que tenim en el mercat laboral, és que, per un costat, tenim tot el que es coneix per la guerra per al talent. Tenim escassetat de talent. Tenim, moltes vegades és com, ens falten professionals del món tecnològic, enginyers, però molts de vosaltres, per l'àmbit en el que treballeu, sabeu que també falta en el món de la restauració, de l'hostaleria, de la construcció, de les finances. El que costa trobar a vegades professionals del món financer. Però també es conjuga o entra a nous paradigmes. Les regles del joc han canviat. Les permanències mitjanes en el lloc de treball ja no són 20 anys. Fa poc tenia un client que em deia: Vero, hem hagut d'anul·lar el premi per antiguitat perquè el donàvem als 20 anys i ja fa molts anys que no donem el premi per l'antiguitat, perquè estem parlant de permanències mitjanes de 3 anys, 5 anys. Són dades del 2017, no he trobat res més actual, però parlant amb les empreses, després hi ha sectors que varia, hi ha altres sectors que és molt menys i d'altres que és molt més, però de mitjana estaríem per aquí. Així que si algú se'ls en van als 7 anys, felicitats perquè esteu per sobre de la mitjana. Ja sé que no és un consol, però l'estadística ha canviat. I després també entendre, jo us parlava d'aquestes adopcions de la generació Z o dels baby boomers, però més enllà de l'adopció de la tecnologia o de la intel·ligència artificial, és que estem per primera vegada combinant 4 generacions diferents. Els veterans ja estan per jubilar-se, però tenim baby boomers, estem generació X i Z. I penseu que els nascuts en el 75-74, perquè aquí les dades estretes, no sou boomers, sinó que sou X, però
estem tots treballant en el mateix moment, no? I estem anant tots a les reunions junts, estem ara mateix segurament, potser hi ha algun centennial per aquí o alguna centennial. Penseu que l'evidència científica ens diu que els centennials ja tenen canvis cognitius, que processen la informació de diferent manera que la resta de generacions, que els nivells d'atenció són menors i que les expectatives o la seva relació amb el mercat laboral també són diferents. Vull dir que tot això també, no, té un impacte a l'hora de buscar perfils en el mercat o d'intentar fidelitzar-los. I lligat amb tot això, dades que semblaven anècdota però que quan ho mires, no, aquesta famosa renúncia silenciosa, no, que ens venien dades o notícies d'Estats Units i deien, bueno, és que els americans, no, sempre fan... Però no, dades 2023, dades extretes de l'INE, fixeu-vos la corba, no? Més de 40.000 persones van renunciar en el 2023 a llocs de treball indefinits. Dius, bueno, 40.000 doncs no són tants, tenint en compte els milions de persones que hi ha a Espanya. Ja, però mirem la corba, no? Mirem d'on veníem i què és el que està passant, no? Després de pandèmia, de fet, si mirem dades d'Estats Units, la renúncia va ser en plena pandèmia. Aquí ens ha passat després de pandèmia, dir que realment hi ha un impacte, no, en les persones, i els nivells d'absentisme, que també són realment espectaculars. I fixeu-vos, Catalunya no estem en el top 3, però sí en el top 10. Per primera vegada, les baixes per depressió superen a les baixes per mal d'esquena. Això dades d'una notícia que va sortir farà un parell de setmanes. Nosaltres estem ja recomanant teràpia a moltes persones des de la vessant del coaching, és a dir, clients que ens demanen intervencions de coaching i estem recomanant teràpia i després ja vindrà el coaching, no? Realment, això és el que tenim entre mans i això és com d'alguna manera el mercat laboral i les persones i nosaltres mateixos, no, estem vivint en el nostre dia a dia. Llavors, clar, amb tot això hem de començar a construir, ho hem de seguir construint, no? Segur que hi ha moltes de les dades que hem vist que ja les coneixeu perquè les viviu, no, en el vostre dia a dia, però jo crec que és interessant també, no, que obrim debat i que he vist pel xat també que hi havia algunes aportacions. Així que primer donar-vos les gràcies per haver-me escoltat i ara us cedeixo la paraula. Gràcies. Molt bé, Vero, moltíssimes gràcies. Bueno, ja sabíem que la teva presentació, a part de farcida de dades, tindria elements suggerents i propositius per encetar aquest debat, no? Abans de passar a les preguntes, i en tot cas recordo que ho podeu fer a través del xat i també aixecant la mà i us donarem la paraula, jo en tot cas comentar-te, Vero, no? Recordo que quan vam estar parlant d'aquesta sessió i aquelles vegades que ens anem trobant i anem parlant de moltes coses, em deies un dia, al nivell d'intel·ligència artificial hi ha 3 grups de persones. Els que es pensen que en saben perquè demanen una imatge, fan un PowerPoint o fan una pregunta i els hi va responent, i els que de veritat en saben i s'hi han posat i ho estan començant. Entenc que els que estem aquí majoritàriament estem entre el grup 1 i el 2 i a partir d'ara crec que amb aspiracions de passar al 3. En tot cas, doncs, bueno, penso que has posat temes molt importants, molt interessants. Avui tenim connectades persones de diferents àmbits, de diferents sectors, des d'aquesta transversalitat que des de l'Observatori busquem i, per tant, segur que d'una manera o altra s'han sentit apel·lades. En tot cas, com deia, començo amb dos referències que ens han fet en el xat. Per una banda, el Marcos Cuenca no fa una pregunta, però fa una reflexió que penso que també és important. Diu, interessant presentació, tot i que em preocupa més les possibilitats de l'estupidesa humana que no les de la intel·ligència artificial. Penso que pots comentar. I en tot cas, t'ho junto amb una pregunta de la Silvina Vázquez que diu quines eines o recursos de la intel·ligència artificial es poden fer servir per analitzar i interpretar
dades quantitatives i qualitatives. Recordo un cop més que aquesta presentació que ens ha ensenyat la Verònica la compartirem amb tots i totes vosaltres. I algunes coses hi havia, però en tot cas, Vero, si vols començar per aquestes dues, endavant. Sí, i tant. Bueno, totalment d'acord amb el Marcos. Realment, clar, jo parlava dels biaixos, no, cognitius i lligaria, no, també amb el que diu el Marcos, que hi ha una part important, no, de veure doncs això, no, el ser humà i cap a on anem. Quan escoltem els que en saben, perquè al final jo puc dir que intento saber-ne, però em considero com molt amateur, diguéssim, dintre d'aquest nivell d'expertesa, no estaria en el top 10 de los que saben, em posaríem un 1 de coneixement, però clar, estem en un moment d'inflexió, jo crec que és allò de dir, què ens passarà a la humanitat, no? No com a anècdota, ja us dic, això no va de si me compro l'Excel o no me lo compro, això va d'un moment transcendent en l'evolució del ser humà. Llavors, jo hi ha dies que m'aixeco pel matí i dic, vinga, va, hi ha esperança, i hi ha dies que mirant les notícies, escoltant la ràdio i interactuant doncs, amb determinades persones dius, ostres, el que deia la Mafalda, no? Para en el mundo que me bajo. Llavors, jo crec que estem una mica en aquesta part i totalment d'acord, Marcos? Al final, la intel·ligència artificial, de moment, no és Matrix. Ara estem en aquest moment de decidir si acabarem vivint a Matrix o realment doncs, viurem en un entorn on nosaltres seguirem liderant aquestes màquines i aquestes eines. I aquí estem, no? Fent l'equalitzador de l'estupidesa humana i que comparteixo. És a dir, ja us dic, hi ha dies que ho visc amb esperança i hi ha dies que em qüestiono moltes coses. I pel que diu la Silvina, clar, aquí hauríem d'analitzar sobretot també entenent quina és l'origen d'aquestes dades. És a dir, si tu vols analitzar nivells, no, per exemple, dintre d'un àmbit de salut o un àmbit mèdic, doncs estaríem parlant d'un tipus d'eines, no? Sobretot, abans en recordeu-vos, el tema de la ciberseguretat, el tema de si tu vols analitzar uns paràmetres que són públics, que són doncs, fins i tot amb un GPT Premium, i fins i tot amb el gratuït. Podries fer com fes-me un resum de les principals conclusions que treus davant d'aquestes dades. Això t'ho genera, sense posar-li context, és a dir, però clar, els que realment estan posats en tot això et dirien anem a analitzar primer quin és el context que teniu, quines són les dades que necessites analitzar i a partir d'aquí després ho veiem. Si algú té alguna dubte de realment, Silvina, que pugui ser una necessitat real, tindreu el meu correu electrònic, m'envies un email i en funció del context ho veiem, perquè entenc que la casuística de cadascú també pot ser molt diferent. Però ja et dic, podem comprar-nos grans programes, podem anar a fer servir eines que estan a l'abast de tothom. Power BI de Microsoft també podria ser una bona eina que et permetria fer taulells per poder visualitzar dades quanti i les dades quali, doncs Copilot també et permet treure resums o treure conclusions i altres, però potser el GPT i Copilot són com els més coneguts. Vero, si em permets, la Silvina a través del xat concreta, no? Diu anàlisis de dades científiques i fonts citables públiques Perfecte. es refereix. Doncs aquí pots provar. Penseu que també hi ha una part d'aprendre a interactuar amb aquestes intel·ligències artificials, a saber generar prompts, a generar el debat i refinar, que es diu, és a dir, per acabar obtenint realment aquella informació que tu necessites amb una única interacció no és màgia. I també hem d'entendre que no és Google, no és un buscador d'informació. Llavors, aquí si són dades públiques, dades científiques i vols barrejar informes i un ChatGPT o un Copilot et pot ajudar. El Copilot el teniu integrat dintre del buscador Bing de Microsoft, ja té integrat Copilot i DALL-E,
que és l'eina per generar imatges i de manera gratuïta ho podeu fer servir. I a partir d'aquí proveu i teniu en compte, que això també és important, que ara me'n vaig a temes molt tècnics, que la intel·ligència artificial generativa al·lucina. És a dir, que a vegades diu barbaritats i també que és molt vaga. No li agrada treballar gaire. Llavors, un truco a vegades és demanar-li que s'esforci una mica més. I llavors aquí acaba donant més informació. Val, això no ha canviat, això Sí. continuem. Escolta, Josep Giral posa sobre la taula un tema que penso molt interessant. Diu, de quina manera pot fer més gran la problemàtica sobre la inserció laboral de les persones dels col·lectius vulnerables? Més concretament, la intel·ligència artificial aplicada a la preselecció de candidatures de persones amb discapacitat. Clar, aquí una vegada més, i és un molt bon punt, Josep, perquè clar, no hem d'oblidar el que dèiem, que la intel·ligència artificial al final qui l'està programant o qui l'està parametritzant són els humans. Jo us he posat un exemple de 2 eines. Hem vist Tim Taylor, que és una eina molt interessant, com d'altres, n'hi ha moltíssimes en el mercat, però clar, la noia aquesta que estàvem veient que estava sent entrevistada, qui li ha marcat els paràmetres a analitzar i com analitzar-los era la persona reclutadora. És a dir, no és que deixem en llibertat a que la intel·ligència artificial decideixi què analitzar, sinó que nosaltres, humans, som els que li marquem aquests paràmetres. Llavors, dintre d'aquest escenari, hauríem de ser conscients que hi ha una part que hauríem de tenir en compte aquestes particularitats. Però una vegada més, és a dir, els col·lectius vulnerables moltes vegades tenen dificultat per aquest accés a la tecnologia. Llavors, aquí també és important entendre que potser seran els que a curt termini potser menys impacte tindran a l'hora de ser valorats o ser seleccionats per una intel·ligència artificial, almenys a curt termini. Però també els haurem de donar eines a aquestes persones, és a dir, perquè igual que tenen el seu currículum, igual que els preparem per anar a entrevistes, igual que doncs, aquí haurem de també incorporar i que sàpiguen com fer un currículum per tenir en compte el saltar el filtre de la intel·ligència artificial. Perquè Indeed o Infojobs ja fa servir també intel·ligència artificial a l'hora d'endreçar currículums. Llavors, els orientadors laborals, les persones que estan acompanyant aquests col·lectius vulnerables s'hauran de preparar per tenir eines, igual que es van preparar per explicar com fer un currículum i després passar-lo PDF. Però clar, aquí per això que a nivell com a professionals tenim reptes molt interessants almenys a ocupar-nos. Insisteixo, ja després cadascú es preocupa o no. En tot cas, en Josep afegeix un comentari. Diu, per tant, els prejudicis es perpetuaran, que podríem fer també en Sí. forma de pregunta. Sí, jo crec que sí, perquè al final és això, els biaixos que portem cadascú de nosaltres també aplicaran, almenys a curt termini. Ja us dic, en el moment en què tinguem una intel·ligència artificial que realment sigui intel·ligència, els atributs que hem vist a dalt, doncs potser és més humana que alguns humans. D'entrada, estem a les beceroles, tot i que estan en tot molt ràpid. Però sí, els prejudicis a curt termini seguiran estant. Crec jo, vaja. Molt bé. Algú s'anima? Alguna pregunta més? Si no, mentrestant, mentre algú altre s'hi vol preguntar alguna cosa. Perdó. La María José Garrido comenta, perdó, la llei de protecció de dades no refereix de forma expressa a l'impacte dels sistemes d'intel·ligència artificials als drets de les persones amb discapacitat. Com a punt, deia, com a punt fa aquesta referència. Clar, és el que dèiem abans, és que clar, estem legislant 2 anys tard. Clar, és que anem molt tard i que et treguin una regulació de 500 pàgines que no s'ha llegit ningú i qui se la llegeixi el que farà serà passar-la a ChatGPT i dir-li treu-me els 10 punts de conclusions principals. Clar, és que estem anant, és a dir, els que haurien d'anar per davant, doncs
és que és això, només cal obrir el diari i veure quins són els temes que ocupen, no? Totalment. Jo m'atreveixo, Vero, a comentar-te, a preguntar-te una cosa. En la teva presentació n'has fet referència. Avui el focus que hem posat és parlar de l'impacte de la intel·ligència artificial en la gestió d'equips, de les persones, però també has fet referència a aquestes noves dinàmiques dels perfils de la gent jove, no?, que s'està incorporant al món laboral. Entenc que no són compartiments estancs, que una cosa i altra van directament relacionades i que entenc que les persones que estan al capdavant de la gestió de persones a les entitats o a les organitzacions haurien de tenir un compte de manera global, no? Perquè són dos fenòmens que potser han nascut alhora, però que en tot cas clarament interrelacionats, no? Sí, i hi ha una part també que a vegades jo dic que això de les generacions no existeix. Els centennials sí, en tant que, ja us dic, hi ha evidència científica que el seu cervell ja funciona de diferent manera. Però hi ha una part d'entendre que des de ja no pandèmia, la pandèmia va marcar un punt d'inflexió, però ja veníem en el 2010, després de la crisi del 2008, el paradigma, no, d'aquest segle a nivell laboral és totalment diferent. Llavors, què ens passa? Que intentem o estem, no, seguint dinàmiques del segle passat en quant a mercat laboral, que és que les regles del joc han canviat totalment. Llavors, és complicat, no impossible, però és complexa el fet de liderar persones en un 2024 amb aquest baix engagement, no?, que es diu en anglès, amb aquesta baixa implicació. Tenim la sort, no?, que el tipus d'entitats i organitzacions amb les que treballem hi ha molta gent, no?, o la majoria tenim uns principis, tenim uns valors, hi ha un compromís vers les entitats i les organitzacions, que això és un plus que no tenen, no?, les empreses mercantils, per exemple. Algunes sí que les tenen, però, és a dir, hi ha una part que se les sobreentiende, no?, com es diu en castellà, que no tothom, però hi ha un tret, no?, de vocació, però fixeu-vos, farà uns, doncs això, 10 anys, que és quan ve aquest punt d'inflexió, el 2010, buscàvem fans, no? Jo recordo treballar a projectes d'employer branding on parlaven de volem que la gent sigui fan de la nostra entitat, volem que la gent sigui fan, no?, que sentin els colors. Ara el matís és que el que volem és que la gent que estigui motivada per fer la seva feina. Que a més després, no, senten els colors corporatius, fantàstic, però escolta, que vinguin amb un somriure, que facin bé la seva feina, que estiguin a gust, i si després aconseguim, no, aquests fans dels colors de la samarreta, no, de la nostra entitat, fantàstic. I clar, aconseguir una cosa o una altra requereix d'estratègies diferents. Llavors, estaríem aquí ara, ja no estaríem tant en un escenari com el que ens havíem proposat molts de nosaltres. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta més, alguna qüestió més. En tot cas, penso que han sortit molts temes. Insisteixo, crec que ha sigut molt, molt interessant. També en la línia que nosaltres sempre pretenem des d'aquest enfocament de transformació i de transformació, evidentment, que millori la qualitat de vida de les persones i especialment dels col·lectius més desafavorits. En tot cas, noves aportacions que des de l'Observatori mirarem de donar-li continuïtat. Com sempre diem, les nostres accions i els nostres actes no volem que es quedin en el moment i en el dia, sinó que després, mitjançant informes, mitjançant fòrums, de les maneres que anirem activant, doncs, poder donar continuïtat a les reflexions. Evidentment, com la Vero s'ha ofert, doncs també ella ens facilitarà el contacte per qualsevol cosa poder-hi comentar. D'acord? Verònica, volies dir alguna cosa? Perdona? No, volia donar-vos les gràcies i que ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres i a reveure. Perfecte, doncs escolta, tancarem aquest webinar, agraïm-vos a totes la vostra participació i aprofito, com sempre, per animar-vos a continuar participant i assistint a les diferents accions que des de l'Observatori anem proposant i programant. Us avanço, si voleu marcar-ho ja a l'agenda, que el 13 de setembre
després de tornar de les vacances d'estiu. Farem un nou Mirades, un nou webinar, en aquest cas parlant del rol de l'empresa en la transformació social. Encara tenim pendent de confirmar el ponent o la ponent, però parlarem sobre empresa i transformació social, que pensem que també és un focus important i interessant. I posteriorment, el 27 de setembre, farem el quart diàleg pel canvi. Recordeu que hem parlat de salut, hem parlat d'educació i hem parlat d'acció social i tercer sector. I en aquest cas parlarem de migracions i tot el que envolta els moviments de les persones en aquest cas. I finalment, també com sempre, acabo convidant-vos, a les que no ho heu fet, a fer-vos vincles per la transformació, que ja sabeu que és la manera de donar suport en aquesta proposta que fem des de l'Observatori, i a formar part d'aquesta comunitat transformadora que volem que vagi creixent, que cada cop és més gran. En aquests moments ja som més de 250 persones o organitzacions i que volem que dia a dia i a poc vagi creixent. I també recordar-vos que al final sou vosaltres les que ens heu de dir, us proposem que ens digueu de què voleu que parlem, sobre què voleu que reflexionem, quins són els temes importants a treballar en clau transformadora. Dit això, un cop més, moltíssimes gràcies, que vagi bé el dia i que vagi bé el que queda de setmana. Una abraçada. Gràcies.